comença una vaga indefinida al País Valencià en el sector de l'educació. Per què una vaga? Abans que res, cal parlar de que les vagues són sempre l'últim recurs que tenen treballadors, les persones en general, per intentar aconseguir allò que creuen que és just i que tenen dret, quan s'han esgotat tots els mitjans. Han hagut negociacions en les quals la conselleria diríem que ha passat prou de representants sindicals, ha anat a la seua i es veia claríssimament que no tenia cap intenció d'arribar a un acord. Ara parlarem d'això. Pensem també que els docents que van a fer vaga van a perdre uns diners, cada dia se'ls descompta de la seva nòmina, diners que són fonamentals per a qualsevol família, per a totes les despeses mensuals o per a mantenir la família, xiquets, etc. Per tant, té un cost fort per als propis treballadors i treballadores. Quines són les raons? Anem a sintetitzar-les bàsicament en raons econòmiques, evidentment perquè el professorat en els últims anys ha perdut molt de poder adquisitiu, el seu sou no ha pujat en absolut com ha pujat l'IPC, el nivell de vida, per tant, estan quedant-se endarrerits respecte a la resta d'Espanya i respecte a la resta de treballadors, i és humà que reivindiquen el dret a estar pagats com es pertoca i com es mereixen. Un altre tema important són les infraestructures. No s'inverteix en molts barracons, no s'inverteix en escoles, les escoles d'institut, molts d'ells estan que se cauen, que es falten recursos de tot tipus. Per exemple, pensem, si més no, la manca de, per exemple, refrigeració d'aire condicionat, quan se treballa en juny o en setembre en unes condicions de més de 40 graus en les aules, això és inhumà, això no se pot permetre en un país desenvolupat com Espanya. Per altra banda, tenim el tema de la manca de professorat. Penseu que avui dia en les aules n'hi ha una enorme diversitat cultural. I aquesta diversitat, també funcional i d'altres tipus, però aquesta diversitat cal atendre-la, i per atendre-la com cal i com toca, un profe no pot, en les ràtios actuals, un profe 25 alumnes no és viable, no és possible. Perquè ara parlarem de la concertada, el mal que li està fent a l'educació en Espanya, en l'estat espanyol. Per tant, els convocants, el professorat, addueix una sèrie de raons, n'hi ha més, no vaig entrar en elles. I quina ha estat la resposta de l'administració educativa? Pràcticament de burlar-se del professorat, dels sindicats, i el que ha fet és fer una oferta econòmica de donar-los 75 euros en 3 anys. És a dir, 25 euros un any, 25 l'altre, 25 l'altre al mes. És de risa, quan la pèrdua de poder adquisitiu se calcula que està cap als 500 euros mensuals. És de risa, però és una forma de provocar als sindicats perquè vagin a la vaga, que és el que en definitiva li interessa a l'administració. Per altra banda, envien una carta a les famílies, una carta incendiària, si hi ha un problema, un incendi, volen apagar-lo i la paguen amb més gasolina per encendre-lo més encara, i el que fan és, ficar en el centre de la diana al professorat, com a que són els culpables de tot el que deixa vaga i del que va a passar, i a més, expliquen en aquesta carta els logros de l'administració educativa valenciana. Fent la propaganda més infame que se pot fer. No es poden gastar mitjans públics per a fer propaganda partidista, que és el que ha fet aquesta conselleria. I damunt, sense demanar permís a mares i pares per a enviar aquestes cartes o per a rebre aquests correus electrònics. Lo qual no sé jo si legalment seria demandable. Però anem al meollo de la qüestió. El meollo de la qüestió, des del meu punt de vista, és que aquesta administració educativa té molt clara una triple xarxa en educació. L'ensenyament privat per a les èlites, l'ensenyament concertat
per a les classes mitjanes i treballadores anem a dir en un cert nivell, el que s'anomena l'aristocràcia obrera, i l'ensenyament públic per a tota la gent nouvinguda, multicultural i treballadors pobres que o no tenen suficients coneixements ni mitjans per a preocupar-se com toca de l'educació dels seus fills i probablement tampoc els importa massa. Lo qual significa consagrar una triple xarxa en la qual ells van a reproduir l'ordre social i econòmic dominant el que n'hi ha avui en dia. Es tracta senzillament d'això, de reproduir el que n'hi ha. D'acord? Què podem fer davant d'aquest plantejament? És que pensem que l'escola té que ser inclusiva i té que ser igual per a totes i per a tots. Els que pensem que tot l'alumnat deu d'estar barrejat dins de la mateixa aula per a que l'aula siga manejable i siga conduïble per part del professorat. Perquè el gran problema que tenim avui en dia és que el professorat està arribant a uns nivells d'estrès i d'incapacitat d'abordar el problema tan gran que abandonen i deixen que la cosa vagi rolant sense rumb fixe i es veuen incapaços d'abordar un mínim d'ordre i de cordura dins de les aules. I la cosa és greu. I gran culpa d'això ho té l'ensenyament concertat. On allí sí que filtren, el privat ja ni parlem, allí sí que filtren i allí sí que la gent que entra és gent claríssimament seleccionada. Què podem fer nosaltres? Pues donar tot el nostre suport a la vaga indefinida, estar del costat dels ensenyants, sindicats i comunitat educativa en general, perquè el que s'està demanant és el bé, és per al bé de l'educació pública, per a l'educació de totes i de tots. I el futur d'un país depèn de la seva educació, no ho oblidem, per favor. Depèn de la seva educació. Una bona educació es garanteix un futur decent. Una infame educació com la que volen portar aquesta gent ens porta a una societat de guanyadors i perdedors, estil anglosaxó, en la qual uns tenen molt i altres no tenen absolutament res. I la inestabilitat social és absolutament insuportable. Per tant, tots, totes i tots a la vaga i a nivell social a recolzar-la en totes les nostres forces. Avant, companyes, avant, companys.